senyor president, senyor conseller, deixi'm de totes maneres que li digui que per primera vegada algunes de les coses que havíem sentit a altres ciutats llunyanes, com que la gent tenia por d'agafar l'autobús o el metro, doncs comencen a passar a Barcelona. I la veritat és que els hem de dir que les seves actuacions, senyor Saura, les seves declaracions, lluny de portar confiança, lluny de tranquil·litzar, fan agafar encara més intranquil·litat. Donen la sensació que no sap què es porta entre mans. No donen informació veraç, no tranquil·litzen. La veritat és que no sé si se la guarda o no la té, però en qualsevol dels casos això reforça la intranquil·litat. I això no és un fet aïllat, senyor conseller. Vostè és un factor d'inseguretat. Sí, la veritat és que no es pren, creiem nosaltres, en la nostra opinió, no es pren la seguretat seriosament. La frivolitza massa. Vostè no creu en la importància de la seguretat i això ho percep gairebé tothom. A uns ens preocupa molt, a uns altres segurament els encanta. Però la veritat és que vostè és un conseller d'un govern i un conseller de governar per la majoria i no per aplaudiments minoritaris. N'hi ha que volen destruir mitjançant la violència l'estil de vida occidental i ho diuen. No, i ho diuen. I els catalans, ens agradi o no ens agradi, i els agradi a vostès o no els agradi, formem part de l'estil de vida occidental i per això som un objectiu prioritari. I això no és fer alarmisme i no hem d'instal·lar i provocar la por, però ens ho hem d'agafar seriosament. La millor contribució perquè la societat catalana no s'alarmi més és que percebi que les autoritats públiques, la Generalitat, el conseller responsable de la seguretat del país s'agafi seriosament a aquesta qüestió. I això avui no passa. I la veritat és que la pèrdua de prestigi de la policia del país, amb la importància simbòlica que té, evidentment, la policia per un país que aspira a tenir el màxim d'autogovern, doncs avui està a l'ordre del dia. L'ordre públic i la seguretat, i això sabem que vostè ho sap, és un pilar d'un estat de dret. Forma part de les polítiques més transcendents que configuren i garanteixen un sistema democràtic i la garantia de les llibertats dels seus ciutadans. I la policia ha de ser un espai i un referent de confiança, d'estabilitat. I avui, senyor conseller, vostè no ho garanteix. I és aquest el motiu pel qual des del nostre grup ja vàrem proposar i continuarem proposant que hi hagi una reestructuració, una remodelació del govern i que la situació de descrèdit de la seguretat en les seves mans doncs sigui reorientada per part de l'actual govern. Moltes gràcies. No era això, companys, no era això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anhels. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, companys, no és això, ni paraules de pau amb barrots, ni el comerç que es fa amb els nostres drets, drets que són, que no fan ni desfan, nous garrots sota forma de lleis. No és això, companys, no és això. Ens diran que ara cal esperar i esperem, ben segur que esperem. És l'espera dels que no ens aturarem fins que no calgui dir no és això. No és això, companys, no és això. I ens diran que ara cal esperar i esperem, ben segur que esperem.
això, companys, no és això. Pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anhels, potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, no, companys, no és això.